Avui parlarem de dos aspectes de la naturalesa humana, dues dimensions, que ens ajudaran per l'empoderament. L'empoderament és tenir el control de les pròpies coses, és conèixer els objectius, les nostres debilitats, les nostres fortaleses. De fet, és tenir més consciència, amb mediació, és incrementar els nostres recursos en la resolució de conflicte. És lògic que ara, en una situació de confinament, les persones sentin que tenen menys recursos per gestionar els seus conflictes i poden acudir a professionals. I els professionals hem d'entendre que moltes vegades s'han perdut aquestes capacitats per gestionar el conflicte. Les dues dimensions de les que parlarem avui són dues dimensions de caràcter psicològic i són perquè el professional pugui transmetre aquest coneixement a les seves parts per ajudar-les a conèixer més la pròpia naturalesa humana i a ser més tolerants amb ells mateixos, cosa que seria l'empoderament, i a ser més tolerants amb els altres, fet que seria més propi del reconeixement. La primera de les dimensions és la capacitat d'ambivalència, que és la capacitat que té tot ser humà de donar amor i odi al mateix temps. Nosaltres diem amb les persones que ens relacionem coses agradables i desagradables al mateix temps. Això ho podem veure molt fàcilment amb nanos, com t'abracen, et diuen coses molt boniques i després et poden dir coses molt desagradables i ells ho viuen com natural. Nosaltres d'una forma més reprimida, però ho fem exactament igual. La idea és que en una relació pesi més la part positiva que la part negativa. Si això es dona així, és una relació que funcionarà perquè serà una relació fructífera. Clar, moltes vegades en situacions de separació i divorci doncs ha pesat més la part negativa i en mediació el que farà el mediador és ajudar les parts a tornar a refer la relació perquè torni a guanyar la part positiva però ja amb els pares separats però que puguin cuidar amorosament els fills. Clar, després d'un procediment judicial això és molt més difícil perquè està pesant cada cop més la part negativa perquè la gent s'ha anat donant molta més agressió que no pas amor. Per tant, aquest és un dels elements importantíssims de la mediació, com cuida la part amorosa de les persones i això fa que les empodera, Les empodera perquè tenen capacitat també de donar coses boniques als altres i la capacitat de rebre també aspectes positius de les altres persones, entenent també que inevitablement rebran aspectes negatius que no s'entenen del tot perquè no ens entenem mai del tot els seres humans i donaran també aspectes negatius als altres. Aquesta seria la primera dimensió i la segona és l'ansietat. L'ansietat és el dolor mental i emocional que tenim les persones. Nosaltres, quan tenim molta ansietat, inclús podem no dormir, sentint-nos realment malament, i hi ha dos tipus d'ansietat. L'ansietat més persecutòria, que el mal ve de fora, jo em sento ansiós perquè tot m'ho fan els altres, que és l'ansietat que normalment porten les persones a mediació, i és una ansietat molt desempoderadora, perquè si jo m'ho ubico en una situació de víctima, sense ser una víctima de mediació penal, no estaríem parlant d'aquesta part de mediació, sinó que jo m'ubico com a víctima en una situació de conflicte i ja poso que tot el conflicte el té l'altre perquè és l'altre el que em fa sentir malament, jo em desempodero dels meus recursos, no els sé utilitzar i aleshores m'agafa molt mala llet, diríem. Per què? Perquè no sé com reaccionar. Normalment, les persones, quan se senten desempoderades o quan elles mateixes es desempoderen posar-se en situació de víctima, doncs no poden utilitzar tots els recursos que sí que tenen, que és el que es farà en mediació, s'ajudarà en mediació. I aleshores necessitem l'altre tipus d'ansietat, que és l'ansietat més depressiva, que és una ansietat que ens ajuda més a la responsabilització. És a dir, no cal entendre que tota la culpa és nostra, però que hi ha d'haver part de la culpa que hem de posar a dintre per generar motor, perquè l'ansietat també és un motor per canviar les coses. I si no tenim aquest motor, si el professional que està treballant amb les persones no les ajuda també a dir
A veure, què hi has pogut fer tu amb aquesta situació de conflicte? Quina part de responsabilitat tens tu en aquesta situació? Si no pot fer aquest tipus de preguntes que fan sentir malament, però que ajuden al motor, probablement anirem escalant el conflicte i ens anirem posant en les situacions que en aquesta societat estem tan habituats de que el conflicte sempre és culpa de l'altre. I jo m'ubico en una situació de desempoderament absolut, encara que em pensi que és el millor dels recursos per utilitzar, que jo no podré avançar en la meva pròpia resolució del conflicte i me n'hauré d'anar amb un procediment judicial com a víctima, que m'ubico d'aquesta situació conflictiva. Per tant, és importantíssim que el mediador sàpiga treballar a través de l'ansietat de les parts, ubicant-ne una part a dintre perquè les persones puguin canviar. I aquest és el canvi de la mediació de paradigma. És a dir, el canvi que té la mediació, la cultura de mediació com a paradigma és responsabilitzem-nos nosaltres també de les situacions conflictives que estem vivint i utilitzem els nostres recursos al màxim per resoldre els conflictes. Per tant, espero que aquestes dimensions psicològiques com a professionals us ajudin per poder transmetre a les parts una mica més de coneixement de la naturalesa humana que els fa ser més tolerants i poder posar distància a l'hora de resoldre el conflicte d'una manera dialogada.